bon dia des de Vancouver. Ara anirem a esmorzar i després agafarem les maletes i anirem a visitar Vancouver. Després menjarem algo i agafarem el ferri. Deia, feu l'hamburguesa? No pot ser. Sí, sí, preparen hamburgueses. Ara mateix a Lleida són les 3 de la nit, més o menys. Canadà és el tipus de lloc que vas caminant i te trobes una balena. Hashtag look del dia. Us encanta, no us importa, però us encanta. De Lleida, no? Oh no! He dit la meva localització de tot, ara me vindran haters i fans a acostar-me. Bueno, no importa. He perdut a mon germà, bueno, no passa. És molt divertit perquè tinc una incapacitat de mantenir la càmera recta, amb la qual tots els planos són torts. Every flower touch, his core.